Vam acabar la setmana passada, si us recordeu, amb un parell d'accidents laborals importants a les comarques de Girona. Un d'ells va acabar sent mortal i, de fet, segons l'última estadística feta pública de sinistralitat, la va fer pública el sindicat Comissions Obreres just abans de l'estiu, amb dades tancades del 2002 facilitades per la Generalitat, aquestes dades deien que el nombre d'accidents a les comarques de Girona va pujar quasi un 15% el 2022 i que, especialment, els greus i mortals van pujar fins i tot lleugerament per sobre del 30%. Hi va haver 11 accidents mortals a les comarques de Girona, 3 d'ells in itinere, 4 al sector serveis i 4 a la construcció, un sector on també s'hi engloben els accidents que, per exemple, pateixen els instal·ladors. Saludem en Raül Rodríguez, que és el president de la FEGICAT, que és una federació que agrupa aproximadament una vintena d'associacions territorials d'instal·ladors de tot Catalunya. Senyor Rodríguez, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Donàvem les dades de construcció perquè el seu sector hi està inclòs a dins, són feines que van molt lligades, però vaja, les casuístiques d'uns són equiparables a les dels altres, no? Sí, a més, les empreses instal·ladores acostumen a treballar en feines que tenen un risc elevat, no? I, per tant, estem parlant de feines des de la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques, de mòduls fotovoltaics, o fins i tot la instal·lació d'equips de climatització que normalment tenen les seves unitats exteriors, que, com bé diu la paraula, doncs es troben a l'exterior dels edificis, ja sigui a les teulades o fins i tot a les pròpies façanes. Donàvem les dades de 2002 de comarques de Girona en la introducció, van anar a l'alça. Ho noten, que la seva professió d'un temps ençà s'està convertint encara en més de risc? En realitat, com comentava, són dades preocupants. Nosaltres tenim dades estadístiques des del 2018 i la sinistralitat no ha deixat de pujar, no? És a dir, nosaltres tenim els totals d'accidents que es van produir en l'àmbit de la construcció. Malauradament no tenim dades segregades i especialitzades en el camp de la instal·lació perquè la Generalitat no les aporta a través de les seves dades estadístiques, però bueno, podríem dir doncs, que estan intrínsecament relacionades, no? I a nivell d'accidents amb morts i greus, doncs, aquesta situació no ha deixat de créixer, no? I per tant el que s'hauria és d'entendre exactament quines són les situacions que provoquen aquest tipus d'accidents. Nosaltres identifiquem que bàsicament són 3 les peces claus que hi ha en tot aquest procés, no?, per reduir aquesta sinistralitat. Per una banda, òbviament, les empreses que han de tenir doncs, el seu personal format, els seus equips de protecció individual. Hem de tenir en compte que els propis empresaris, els administradors, els que estan habilitats, els que estan i tenen els papers en regla, es juguen molt si no tenen aquestes formacions i aquests equips de protecció individual, no? Es juguen doncs, procediments que podrien anar passant pel tancament de l'empresa o fins i tot altres aspectes bastant més greus, no? Per tant, aquí hem de tenir en compte també que el propi intrusisme, és a dir, l'acció i l'operació d'empreses que no estan preparades, doncs juga un paper important, no? I aquí és on nosaltres reclamem que, tal com tenim ara mateix el sector actualment, és a dir, que estem en una situació de tensió molt important en el mercat laboral perquè no es troben operaris i les empreses habilitades, les oficials, doncs, estan trigant en molts casos en donar resposta als usuaris finals, doncs que els usuaris finals no intentin no agafar cap drecera i contractar a persones o empreses que no estiguin habilitades per realitzar les feines corresponents com cal. En qualsevol cas, sí. Sí, no, acabi, que m'estan sorgint preguntes noves. Molt bé. En qualsevol cas, ojalà tinguéssim la certesa i la seguretat de que el risc no existís, sempre existeix un risc, però per això el que hem d'intentar és tenir els recursos necessaris per minimitzar-lo a la mínima expressió. Però, com deia, el titular d'una instal·lació o el titular que contracta els serveis d'una empresa també ha de ser conscient de que les partides pressupostàries que tenen que veure amb la seguretat de les instal·lacions també s'han de tenir en compte, no? I s'ha de tenir en compte que, per exemple, en un moment donat, si és necessari instal·lar una línia de vida,
doncs aquesta línia de vida no ha de ser una partida doncs, que ens puguem de cap manera estalviar. Clar, m'estava preguntant, una persona que contracta un instal·lador, posem-nos en un cas que segurament ara mateix s'està donant, que és plaques fotovoltaiques, no? Anem tots bojos per posar plaques fotovoltaiques. Passa això que deia vostè de que les empreses no donen l'abast i nosaltres tenim una certa pressa i volem contractar una empresa i el meu cunyat coneix algú, allò que passa sempre, no? Quan nosaltres estem contractant un servei, que ens instal·len una cosa així, el tema de la seguretat, parlo de la persona que té la casa allà on li posaran les plaques. No sé si també té algun tipus de... O sigui, pot tenir algun tipus de repercussió en el cas que hi hagi una empresa allà que estigui treballant sense el nivell de seguretat, o tot recau en l'empresa? No, per suposat. És a dir, al final l'usuari també té part de responsabilitat i ja sabem que davant d'un jutge doncs al final les línies ben definides doncs no existeixen. Però el que està clar és que al final nosaltres, com a particulars, tenim la responsabilitat d'assegurar-nos que la persona que contractem és una persona, primer, que està habilitada i després que treballarà amb els mecanismes que toquen. No? Òbviament és impossible conèixer amb claretat quines són les tècniques o quins són els equips que ha de tenir una empresa instal·ladora per enfilar-se a la teulada. Això està claríssim que un particular ho desconeixerà. Però, per exemple, si nosaltres tenim dos pressupostos de dues empreses diferents i una empresa té una partida dirigida exclusivament a crear una línia de vida, està dotada amb els equips de protecció individual necessaris, i tenim un altre pressupost d'una altra empresa que no té o no contempla aquesta partida, ens haurem de preguntar per què, no? I quins són els motius pels quals una empresa té aquesta partida i una altra no. I per descomptat, això que comentem, que tothom coneix algú que li pot fer algun apanyo, hem de ser conscients del que implica això. Ja no només amb la part d'instal·lacions fotovoltaiques, sinó també podem parlar d'instal·lacions elèctriques o d'instal·lacions de climatització. És a dir, qualsevol manipulació incorrecta d'una instal·lació elèctrica, per exemple, pot provocar accidents mortals. I això ho estem veient tots els dies, tots els anys, als mitjans de comunicació, que hi ha accidents mortals com a conseqüència d'una manipulació incorrecta d'una instal·lació elèctrica. Per tant, hem de ser molt curosos i hem de prendre molta consciència com a ciutadans i com a particulars de qui deixem entrar a casa nostra. I, per tant, assegurar-nos que l'empresa sempre que ve sigui una empresa professional i habilitada. I si ens tenim que esperar una miqueta més perquè sigui aquesta empresa la que faci la feina, doncs és millor esperar que no assumir uns riscos que ens podria provocar uns problemes importants. Segurament en condicions de treball normals, és a dir, que les empreses poguessin fer que hi hagués una equivalència entre l'oferta i la demanda, segurament aquestes situacions passarien menys, però ara mateix precisament és un moment d'estrès màxim pel que dèiem de les plaques fotovoltaiques i no sé si n'hi ha algun altre més de punt d'estrès. De fet, nosaltres tenim quantificada la necessitat de personal de les empreses instal·ladores que ara mateix el sector estaria en disposició de contractar a tota Catalunya uns 18.900 treballadors. Això és fruit d'un estudi que vam realitzar des de FEGICAT amb més de 1.000 empreses instal·ladores. Perquè ens fem una idea, a Europa es presenten estudis amb 700 empreses, però a nivell de tota Europa. Nosaltres ho vam fer amb 1.000 empreses només aquí a Catalunya. Els vau preguntar quants treballadors necessitarien més per poder assumir la demanda. Sí. I surten aquests 18.900 a tot Catalunya. 18.900, però a dia d'avui, o sigui, per contractar d'avui per demà. Però no hem de perdre de vista tot el que comporta a la transició energètica i a l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible que ens estan marcant des d'Europa. Per tant, el desplegament de les energies renovables ha vingut per quedar-se. Sí que és cert que entre el 2021 i el 2022 vam tenir un mercat dopat per les subvencions i pel preu de l'energia elèctrica. És una realitat que aquest 2023 s'està produint una desacceleració com a conseqüència d'això, però això no implica que la velocitat vagi incrementant. O sigui, hi ha una desacceleració, però perquè ens fem una idea,
el número d'instal·lacions que es van fer al primer trimestre del 2023 respecte al primer trimestre del 2022 han incrementat amb un 108%. És a dir, si es van fer 6.000 instal·lacions... S'ha doblat. Si es van fer 6.000 instal·lacions al primer trimestre del 2022, al primer trimestre del 2023 es van fer 13.900 instal·lacions, no? Per tant, el ritme de creixement continua sent molt, molt important i, clar, davant d'aquesta situació, si nosaltres veiem com està el mercat laboral, és a dir, que és pràcticament impossible trobar perfils professionals amb coneixements necessaris per treballar amb aquestes tecnologies, doncs això provoca una tensió increïble entre la demanda i l'oferta, no? I, per tant, els temps de resposta s'incrementen si el que es vol donar és una resposta i una atenció professional. No? I aquí és on doncs, a vegades l'oportunista aprofita per poder intervenir en el sector i és el risc que tots patim, no? Que al final doncs, aquestes feines siguin realitzades per persones doncs, que no estan habilitades. D'entrada, també el que cal és molta oferta formativa, no?, en aquest camp, veig. Moltíssima, moltíssima. De fet, nosaltres estem treballant des de fa temps. Avui, precisament, tenim una reunió amb la directora general de Formació Professional i l'Agència de Formació Professional de Catalunya perquè creiem que tota la política educativa que va entorn de les formacions professionals ha de donar un tom important, no? I bueno, també estem treballant amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, directament amb el Departament de Treball, doncs perquè hi ha molts perfils que ja no només són alumnes, sinó que són perfils més sènior, que tenen una oportunitat molt gran en aquest mercat, no? I no oblidem doncs, que, sí, perquè hi ha moltes notícies ara mateix en el sector de que s'està produint una desacceleració, però no oblidem que això ha vingut per quedar-se. O sigui, l'increment, la velocitat continua increixendo, no estem amb uns nivells d'acceleració tan grans com el 2021-2022, però que és important que hi hagi persones que es vagin formant amb aquestes tecnologies i també amb moltes altres, perquè al final no hem d'oblidar que l'empresa instal·ladora a Catalunya, a diferència d'Espanya, es caracteritza per ser transversal, és a dir, que toca totes les tecnologies. I, per tant, és important que tinguem perfils pluridisciplinars preparats per entrar en un sector que cada vegada és més tecnològic i cada vegada és més energètic. Doncs Raül Rodríguez, president de FEGICAT, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Son las 10 de la mañana.